A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. La 78a Fira Expo Ebre obrirà portes aquest proper dimecres 1 de maig i fins a diumenge dia 5. Una fira que se centrarà en els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, que es promouran tant entre els expositors com els visitants. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordà, ha anunciat que la inauguració anirà a càrrec del rector de la UNED, Ricardo Mairal, amb motiu del 50è aniversari del centre a Tortosa. Per reconèixer esta tasca que ha dut a terme la UNED i que continua duent a terme a la nostra ciutat i al nostre territori en una àmplia oferta formativa de graus, màsters, postgraus, formació en idiomes, cursos d'accés directe per a majors de 25 i 45 anys i també l'aula sènior, que cada vegada té més èxit, on han passat centenars d'alumnes durant aquestes 5 dècades. El que han volgut és convidar a la màxima autoritat d'esta universitat, al rector. Tot i que l'acte inaugural serà a les 6 de la tarda, Expo Ebre obrirà portes a 11:15 del matí. La regidora de Fires, Sònia Rupérez, també ha destacat que en el marc de la fira també se celebrarà el Fòrum Econòmic de les Terres de l'Ebre, on s'abordaran qüestions com la ciberseguretat, l'economia verda i les infraestructures sostenibles o la responsabilitat social de l'empresa. Tindrem per una banda la ciberseguretat i l'empremta digital amb Jordi González, CEO de Sky Developer, i David Sanz, fundador de la comunitat d'analistes d'intel·ligència en fonts obertes. Tractarem també temes d'economia verda i infraestructures sostenibles amb Natàlia Olson Urtecho, ambaixadora global per a Espanya i Portugal del Fòrum de Silicon Valley, la responsabilitat social a l'empresa amb Josep Maria Canyelles, coordinador de Respon.cat, i tancarem amb Emili Duró, empresari, professor i consultor empresarial, un conferenciant de renom en el món del creixement personal. L'espai Tastant Fashion inclourà una programació d'actuacions musicals amb grups de versions locals, dels jockeys del territori i un grup tribut a Queen. Destaquen com a plats forts els concerts de Pepet i Marieta, Los Inhumanos i Elma.